El símptoma principal és l'aparició d'un bony al pit. Després també, moltes vegades, amb dones asimptomàtiques es detecta a través de les mamografies de cribatge poblacional. Els programes de cribatge, que a més estem dintre d'una red europea, és igual per tota Europa, és una mamografia bianual entre 50 i 69 anys, perquè és l'edat de més risc de càncer de mama. El càncer de mama va fonamental, perquè no ho he dit abans, i és fonamental, va lligat a l'edat. O sigui, el risc més important és ser dona i anar complint anys. A part, estan les dones doncs, que per algun motiu tenen més risc de càncer de mama, que aquestes ja entrarien dins un altre tipus de cribatge. La mamografia sempre és de sospita, mamografia, ecografia. Això sempre s'ha de fer una biòpsia. I la biòpsia és el que ens confirma si està o no està el càncer de mama. Una vegada la biòpsia ens ho ha confirmat, la biòpsia també ens diu el tipus de càncer que és, perquè hi ha diferents tipus. I també es fan ecografies de les aixelles i ressonància per veure fins a on s'estén això, perquè el tractament canvia en funció del tipus de càncer, en funció de la mida del tumor i de si està només a la mama o si ja s'ha estès fora de la mama. Per això els programes de cribatge en dones asimptomàtiques, perquè realment les taxes de supervivència amb càncers trobats de forma precoç doncs, són molt altes. No? En 5 anys tenim taxes de supervivència de 90-85% quan hi ha hagut un diagnòstic precoç del càncer de pit. Es diagnostiquen un 5 per 1.000 per any, o sigui, de cada 1.000 dones que venen a fer-se una mamografia, n'hi ha 5 que tindran un càncer, 5 per 1.000 per any. Això vol dir que si les dones vivim una vida mitja d'uns 86 anys, però també hem de tenir present que els primers anys de la vida, fins als 30, el càncer de mama pràcticament no existeix, doncs bueno, la incidència que es calcula actualment és d'una per cada 11 dones que tindrem un càncer de mama a la vida.